Continua la commemoració de l'any Perucho a Banyoles. Ho farà aquest diumenge amb el primer espectacle familiar de la temporada de la mà de Forani Teatre, que presentarà Botànica Oculta a l'Auditori de l'Ateneu. L'espectacle, apte per tots els públics, narrarà la història d'en Joan, que és un expert de la botànica, coneix moltes plantes i remeis naturals i és capaç de curar un mal de pedra com una forta diarrea. És el propietari d'un petit herbolari ple de pots que contenen plantes medicinals. Ha fet del seu ofici una autèntica passió. Avui té la botiga plena de clients i està molt content. Li agrada trobar remeis perquè tothom sigui feliç en aquesta vida. Però avui està especialment content perquè la Maria Lluïsa, la llibretera del costat, li ha portat la nova edició en català del llibre La botànica oculta, de Joan Perucho. Emocionat obre el llibre amb unes ganes boges de voler-ho compartir amb els clients que, com de costum, mai tenen pressa. A l'espectacle, aquests clients són, evidentment, el públic. Arnau Colom als titelles, Enric Rovira a la música i Pau Josa com a tècnic de so formen Forani Teatre, companyia nascuda l'any 2006 amb la intenció de crear espectacles adreçats a tot tipus de públic. Forani Teatre concep els espectacles d'una manera total i artesana, és a dir, controla tot el procés de creació des de l'inici fins que l'espectacle es troba amb el públic. L'any Perucho està impulsat pel Departament de Cultura a través de la Institució de les Lletres Catalanes per commemorar el centenari del naixement de l'escriptor. Perucho va viure des del 29 d'agost de 1951 fins l'11 d'abril de 1955 a la ciutat de l'Estany, a Banyoles, on hi va exercir de jutge comarcal. Es va allotjar a l'antic Hotel Mundial, ubicat a la plaça Major. El pas per Banyoles està present en llibres com Diana i la Mar Morta i, sobretot, dues de les seves obres principals, Les històries naturals i Llibre de cavalleries. Les entrades pel concert de diumenge es poden comprar a través del web de Cultura de Banyoles i a l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament.